Quan anem a la muntanya, cal saber quines condicions meteorològiques ens podem trobar i com ens poden afectar. Cal anar preparats i segurs i ser conscients que els canvis de temps poden ser molt ràpids i sobtats. La boira a la muntanya és ben freqüent als nostres massissos. Amb visibilitat reduïda podem perdre completament les referències del terreny i arribar a desviar-nos del camí a seguir. Això pot fer que se'ns allargui massa la sortida o que ens desviem cap a sectors on, per exemple, tinguem risc de caiguda. Cal, doncs, preparar i conèixer bé el recorregut previst. Eines com un mapa, una brúixola o un GPS us poden ajudar a retrobar el camí perdut. La pluja ens pot afectar durant tot l'any i pot implicar diferents contratemps. Amb pluja intensa o abundant, es poden produir crescudes sobtades de torrents i barrancs i caldrà parar atenció al seu cabal. També pot implicar despreniments o caigudes de roques. Cal tenir-ho en compte, sobretot en engorjats, en crestes, en vies ferrades o vies d'escalada durant o després de l'episodi de precipitació. A més, si no portem material impermeable i quedem xops, se'ns pot accentuar el fred i el cansament. Un primer pas cap a una possible hipotèrmia. Avui en dia, el pes no és una excusa per no anar ben preparats. Això és una jaqueta de pluma, 300 grams. Això és un impermeable, 50 grams. I això és una manta d'alumini que deu de pesar uns 10 grams i us pot salvar la vida. A mi me l'ha salvat. La pluja, sobretot a l'estiu, pot anar associada a tempestes, és a dir, amb llamps i trons. Si el cel s'ennuvola ràpidament i sentiu tronar, cal evitar l'exposició als llamps. A més, podeu patir ratxes sobtades de vent fort, mala visibilitat o l'impacte de calamars o pedra. Per això és bo planificar la vostra ruta amb indrets de refugi en cas de necessitat. La temperatura cal tenir-la ben en compte, tant quan fa molt fred o quan apreta la calor. El fred, amb vent i humitat alta, incrementa la nostra pèrdua de calor corporal. La nostra sensació de fred s'agreuja i tenim més possibilitats de patir congelacions i hipotèrmies. Amb calor en excés, cal refrigerar el cos de manera suficient, sigui amb roba adequada, bona hidratació o evitant l'exposició al sol. Si feu curses de muntanya, la bona regulació de temperatura corporal és un aspecte molt important a tenir en compte i moltes vegades difícil de gestionar. Recordeu que podeu patir rampes, marejos i fins i tot pèrdua de consciència. Encara que al fons de la vall el dia sigui calmat, als cims el vent pot bufar amb ganes. Les ratxes de 70 km/h us poden desequilibrar en una cresta, via ferrada o escalant. De més de 90 km/h us pot costar avançar amb normalitat. A la motxilla mai sobra una capa de roba tipus paravent. De nevades se'n poden produir al llarg de tot l'any a l'alta muntanya pirinenca, fins i tot a l'estiu. La superfície de la neu pot canviar segons la meteorologia, endurint-se molt ràpidament i provocant possibles relliscades. Quan la neu està molt dura, és indispensable portar piolet i crampons i, si fem esquí de muntanya, ganivetes. Una nevada intensa i abundant pot fer molt més lent i feixuc el nostre recorregut. Pot, a més, tapar les fites, les marques, fins i tot la nostra traça, dificultant molt la nostra orientació. A més, se'ns poden afegir problemes de visibilitat reduïda per la presència de neu transportada pel vent, l'anomenat torb. La boira en zones nevades també es pot fer perdre totes les referències, fins i tot l'equilibri, és l'anomenat whiteout. Quan es donen condicions d'inestabilitat al mantell de neu, sigui per causes naturals o per la presència d'excursionistes, es poden produir les allaus de neu. Si circuleu per terreny nevat, heu de consultar sempre el butlletí de perill d'allaus i sortir formats i preparats i amb el material tècnic i de seguretat necessaris, DBA, pala i sonda. Cal tenir en compte que fins i tot a l'estiu podem trobar congestes de neu en llocs alts i obacs i encara que siguin llocs molt localitzats, aquests poden ser realment punts molt conflictius i, per tant, cal portar el material i el calçat adequats. La neu, a més, produeix l'efecte mirall amb la radiació solar, incrementant la possibilitat de patir lesions i cremades a la pell o als ulls per un excés d'exposició. Ulleres, barret i protecció solar
Són obligatòries encara que la jornada sigui assolellada i ens vinguin ganes de treure'ns capes de roba. Recordeu que teniu moltes eines per informar-vos sobre les condicions meteorològiques. Sigui abans de la sortida o durant la vostra activitat. Gaudiu de la muntanya, amb respecte i seguretat.